anar per barris. Per exemple, anar al mercat, a la sortida de Fontana, a llocs diferents, sí, que la gent no ho sàpiga, que és més fresc. Hola. El fet d'organització, Jo sí diria un dia i una hora, però no fijaria una cita. Si no, tu vas i preguntes, igual que hablar, igual no, però... Que tampoc si la persona va preparada, jo crec que... Clar, si no hi ha mujer, no altres coses minoritàries. Exposició de mandales. Ara toca la reunió de Ràdio Gràcia de les dones. Ara toca... Podem fer tot el que nosaltres toquem, que són tots els àmbits, des de l'esportiu que no toquem gaire, i fer-ho així. Ens plantegem una prova de 2 mesos d'aquí a Nadal, perquè això no pot ser eterna, no? I aleshores al desembre, abans d'anar... I si surten 1 o 2? Perquè clar, depèn del temps que marquem. Sí. 1 o 2? El temps màxim si de minut, tenim són 10 minuts. No, 10 minuts. Jo ho faria... El temps màxim. Sí, màxim 5 minuts. Que si no? Són 5... 4... 4 minuts. Pot ser que sigui que quedin 5, que quedin 6, que quedin 4. Però jo començaria a fer exercicis de temps. Que això també ens falta, diguéssim. Marcar un temps per una cosa. Llavors intentar que sigui sobretot a cada temps. Màxim 3 minuts. No, i després que cadascú parla el que li dona la gana. Hi ha gent que contesta sí, no, i demà fa de sol, hi ha gent que s'enrotlla i que t'està fent minuts. No sé la pregunta. A quin tipus de gent és que... Ja s'ha de pactar amb la persona, no de dir, bueno, no volem un sí o un no, sinó un sí, un no. Quin tipus de gent hem quedat? Aquesta que hem dit, dels diferents àmbits amb els que treballem, quin tipus de gent? Jo us ho variaria el màxim possible. Jo el que he vist... Qui ho fa, això?